Blau o roig, blanc o negre. Per què hem de triar entre dues coses tan importants com l'economia o la vida? Escollim les dues. Impulsem l'Econovida, una nova manera d'entendre l'economia que posa a les persones en el centre de les decisions i potencia la indústria valenciana, l'emprenedoria, les empreses, el comerç i el teixit productiu en el seu conjunt. Un nou model econòmic més sostenible i integrador. Econovida, l'economia més humana per una vida millor. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Hola a tots, estem en plenes festes, estem en plenes eleccions també, ahí en campanya preelectoral també, i nosaltres continuem parlant d'empresa, d'indústria, de formació, de treball, d'economia, que és el que ens interessa des de Creant Indústria. No parem amb aquesta programació, amb aquest programa que, com sabem, tant els agrada, i nosaltres estem molt agraïts al vostre seguiment del nostre programa Creant Indústria. I res, comencem ja, però abans m'agradaria comentar-los sobre aquesta imatge que tinc, perdoneu, així, al meu costat, la nova imatge del logotipo de IBIAE, del seu 30 aniversari. Estem de celebració aquest any, així que tenim moltes coses que celebrar. Nosaltres en breu convidarem també al nostre plató al seu president, a Pedro, també a Héctor, al seu director, a tots, per a que ens conten com anem a celebrar estos 30 anys de l'Associació d'Empresaris de la Falla de Castalla i com no seguir amb totes i cada un d'aixòs actes per a celebrar que l'empresa de la Falla de Castalla continua ahí al peu de canó amb més anys i amb més història i amb més socis, que també és important. I res, nosaltres passem ja amb el taulell d'anuncis i les notícies econòmiques, i avui tenim un convidat excepcional. Tenim el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, que ens visita així al nostre plató, Rafa Climent, per a contar-nos totes les novetats, totes les ajudes, com estan les coses i sobretot fer un poquet de repàs també de la seva trajectòria, ja que s'apropen aquestes eleccions i ell acaba amb aquest càrrec de conseller. I res, comencem amb Creant Indústria i en el nostre programa. Anem amb les notícies. La patronal del tèxtil valencià Atebal ha celebrat el seu comitè executiu a les instal·lacions del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, on ha exposat a tots els integrants l'evolució de les xifres del sector en els darrers 3 anys i ha donat compte de l'agenda corporativa i les relacions institucionals gestionades des de la mateixa. Una reunió que torna a ser itinerant després dels anys de pandèmia. Des d'Atebal han assenyalat que el sector és molt resilient i que ha sigut capaç d'aguantar el tipus aquests 3 darrers anys. Igualment, han confirmat que s'està mantenint el nivell d'ocupació, el nombre d'empreses i que la xifra de negoci ha augmentat aquests 3 anys un 13% i l'exportació al voltant d'un 18% des del 2019. Ara bé, és una situació que no lleva que hi hagin dificultats derivades de la crisi energètica, la inflació i que les despeses financeres siguin molt altes i el poder adquisitiu davalle. Tot a un sector que no està considerat com de primera necessitat, cosa que dificulta més mantenir les bones dades econòmiques. El lligam entre la patronal del tèxtil valencià i el campus d'Alcoi de la UPV permetrà la posada en marxa de graus universitaris adreçats específicament al sector, un fet al que s'afegirà la creació del Parc Científic de les Comarques Valencianes a les instal·lacions d'ITEX cedides al campus alcoià, un recurs que orientarà part de les investigacions que duu a terme a millorar el funcionament de les empreses del RAM i dels seus productes. La precampanya electoral ja està activa a tota la comunitat valenciana i els candidats, tant de la Generalitat com els diferents ajuntaments, multipliquen la seva presència en busca del vot. Un dels més actius entre els candidats a comandar l'ens autonòmic és el president del PPCB i també de la Diputació d'Alacant. El mandatari conservador ha estat durant bona part d'aquest dimarts 25 d'abril visitant diferents poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Entre elles es troben Ibi o Cocentaina, on s'ha reunit tant amb els populars de cadascuna com amb diferents col·lectius. Un dels més rellevants en el cas de la Vila Joguetera és la patronal IBIAE, que abasta també la resta de localitats de la Foia, com Castalla, Onil i Tibi. Aquesta és una de les zones industrials importants per a tota la regió, perquè els empresaris han mostrat a Carlos Mazón les seues principals necessitats, entre elles el sòl industrial o la manca de capacitat energètica.
Mazón, per la seva banda, els ha traslladat als industrials de la zona el seu projecte de reforma fiscal, que afectaria impostos com el de successions, que preveu eliminar el Partit Popular si aconseguís comandar el Consell. Las problemáticas que tenemos a la vista en cuanto a temas de falta de energía, falta de terreno industrial, y bueno, pues nos ha aclarado ciertos temas que los consideramos interesantes. Ahora tenemos nuevos problemas, tenemos nuevos retos de más necesidad de suelo industrial y vamos a por él. En particular, yo sí que hoy quiero hablar del infierno fiscal que vive la Comunidad Valenciana y lo necesario que es que la gente pueda llegar a final de mes. El infierno fiscal en la Comunidad Valenciana tiene que acabar. Yo quiero que el Gobierno del Cambio traiga que la Comunidad Valenciana sea la tierra donde menos impuestos se paguen de toda España, especialmente las rentas inferiores a 35.000 euros. Pero sobre todo lo que quiero es que eliminemos el impuesto a la muerte, el impuesto a sucesiones que todavía sigue vigente en la Comunidad Valenciana. Incrementar la superfície industrial és una de les principals necessitats dels empresaris de la zona per abastir la demanda. Tot a una zona que encara no té plenament garantit el subministrament de l'energia que necessiten les seues empreses per a seguir creant riquesa a les localitats, cosa que el candidat conservador vol solucionar gràcies a l'ús de les energies renovables en forma d'horts solars. No hi ha política industrial en la Comunitat Valenciana. No hay política de eliminación de burocracia en la Comunidad Valenciana. Las trabas burocráticas son en estos momentos inasumibles, no tienen ninguna razón de ser. Por eso pondremos en marcha un gran plan de eliminación de trabas burocráticas para empresas, pymes, autónomos y particulares que eviten estos retrasos en la administración. Y en tercer lugar, queremos hablar y hemos querido hablar de la energía. El colapso energético en el que está la Comunidad Valenciana es inasumible. 7.000 empleos, 5.000 millones de euros en inversión exterior y más de 400 proyectos en fotovoltaica que están bloqueados por la Generalitat Valenciana. El suelo industrial que estamos trabajando ahora, pero luego tenemos, saltando a la autovía, tenemos alrededor de 850.000 metros más. Pero el problema es cómo vamos acelerando ese proceso, ¿no? Vamos a muerte, o sea, IBI es industrial, IBI puede generar mucha riqueza. La ruta de Mazón per la muntanya alacantina l'ha portat també a Cocentaina, on ha mantingut un encontre amb els integrants de la llista electoral popular a la localitat. Taulell d'anuncis, lloc de treball, conductor de camió de 3.500 quilos i conductor de carretilla elevadora. Municipi, Alcoi. Informació i inscripció en Portalemp IBI. Lloc de treball, agent de servei d'atenció tècnica, SAT. Empresa, Color Baby a IBI. Informació i inscripció en Portalemp IBI, lloc de treball, repartidor per a la zona d'Alcoi, Castalla i Onil, empresa Ferreteria Sant Roque SL. Inscriure's al correu electrònic ferreteriasantroque@gmail.com. I bé, després d'este repàs per les notícies i el taulell d'anuncis, continuem, com dic, a plató amb la nostra entrevista d'avui i com sempre, pues, molt contenta de rebre així el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, a Rafa Climent. Bona nit, què tal? Hola, molt bona nit. Un plaer, com sempre, estar en companyia vostra. Nosaltres també, i fer este repàs una volta més, que vàrem parlar l'última volta en la Fira de Nuremberg, va ser ahir en Spielberg Més, i que, bueno, una fira que va ser un triomf per a les empreses jogueteres de les comarques i que has continuat repassant totes les fires perquè fa res que has tornat de Milà, no? Sí. Del Mobile. Sí. És del Salón Mobile i Eurolute, sí, no? Sí, la del moble i exacte, la de il·luminació, no? Il·luminació. Que també ha estat tot un èxit. La veritat que totes i cadascuna de les fires que hem estat enguany en els diferents sectors des del tèxtil, el joguet, el moble, el calcer, el que ens han transmitit d'una manera directa el món empresarial és que estan de vanit i contents perquè, a pesar de totes les incerteses que exacte, tenim damunt de la taula, està anant-los molt bé. I en alguns sectors, fins i tot amb unes pujades de facturació d'entre el 30 i el 40%, no? Com per exemple algunes empreses del moble ens ho comentaven. No? Aleshores, cada vegada les nostres empreses han demostrat aquesta capacitat d'adaptació, de resiliència a tota aquesta situació global que tenim, que si la guerra, que si postpandèmia, que la inflació que està jacent ahí
encara damunt de la taula i, per tant, jo estic content com a conseller i que els nostres sectors pues, vagin funcionant, no? I vagin endavant. Resurgint, eh? I, a més, bueno, sí que és de veres que vam estar en aquests anys de pandèmia i, com has dit, de tots aquests problemes, que sí que teníem moltes ajudes per a les empreses, continuem rebrent-les, però sí que ja es nota, no?, que això està traient fruit, aquest aguantar ahí poquet a poquet per ara resurgir, com hem dit, no? Sí, la veritat que si analitzem aquesta darrera legislatura ha sigut una legislatura dura, complicada, no? Perquè han hagut molts esdeveniments, jo diria exògens, a la gestió diària, no? que realment pues, ens han complicat la mateixa gestió. Hem anat pues, prenent decisions, jo dic, fent polítiques reactives, no? És a dir, és acció-reacció, teníem que reaccionar a cadascun dels problemes que ens venien. No? I la veritat que aquestes reaccions han estat bé sense perdre la estructura, és a dir, sense perdre aquesta estructura que havíem generat pressupostària per a intentar pues, seguir concedint ajudes a les nostres empreses de manera continuada, no? A les àrees empresarials, el Pla Estratègic de la Indústria Valenciana, ajudes a la internacionalització, ajudes a la innovació. Això no calia perdre-ho, teníem que seguir fent en aquesta dinàmica, però totes i cadascuna de les ajudes reactives, no? Que hem concedit durant aquest temps de pandèmia, de la guerra, la pujada de fletes, la pujada d'energia, vull dir, dels preus de l'energia, tot això ha ajudat a que els nostres sectors pues ara ressorgisquen amb més força. I jo diria que el 2023 ja estem en el primer trimestre tenint números del 2019, que va ser el millor any econòmicament parlant en pràcticament la totalitat dels sectors del nostre territori. Exacte, a veure si continuem així, sí. Augurant més i fins que acabi el 2023 i comença el 24, tornarà a donar noves xifres més augmentades i a més també dins del sector textil, que també estem molt damunt perquè està dins de les nostres comarques, sí. I és molt important per a nosaltres és totes aquestes empreses, no, que sí que ja noten, no, que també comencen ja a eixir un poquet d'eixe baixo que tenien fa uns anys. Sí, generalment les empreses del tèxtil que sempre han estat, pues, jo diria en vaivens, no? És a dir, en pujades. Exacte. I baixades, sí. Contínuament, no? Ara crec que estem en una temporada que jo diria pues, pràcticament una dècada, independentment del període de la Covid, de la pandèmia, que realment s'han assentat, no? I estan fent productes molt innovadors i a més fent facturacions importants, no? Per tant, els sectors de les nostres comarques, tant del joguet, del plàstic, com del tèxtil, són sectors assentats que estan dinamitzant la nostra economia i que, exacte, en definitiva estan cohesionant les nostres comarques. I com has dit, no? Amb productes innovadors, que sempre molt creatius són. Jo em sorprèn, no? Que les empreses d'ací mai es queden en el producte que ja coneixem, sinó que intenten innovar i crear noves coses, que és important, no? Sí. Estar sempre ahí. Bueno, jo, tan important com que vital, no? Vital. Avui en dia, en una competitivitat tan forta, globalitzada, o tu innoves contínuament, o el diferències, o fas productes totalment diferents als que puguem fer en altres indrets, crees marca, t'internacionalises, o realment aquestes empreses estan condenades pues, un poc a desaparèixer. No? És igual que en aquests moments, vull dir, la digitalització i la sostenibilitat són dos eixos que venen marcats per Europa i que cada vegada han d'anar implementant-se de la manera més àgil possible en totes les empreses, clar, i això pues, també suposa pues, una transició i una formació contínua per als treballadors, treballadores i adaptació de totes les empreses.
qui no estiga digitalitzada una empresa en el transcurs dels 8-10 anys que venen, realment ho passarà francament mal. I tenint en compte que nosaltres som pimes, exacte, és fonamental l'acompanyament per part de l'administració. I ahí anem a estar al costat d'elles, de les associacions, per a ajudar-les en tota aquesta transició que, com qualsevol transició, esperem que no faci malbé i que sigui una transició justa per a totes i tots. Diran que estem ahí en una època de canvis, eh? Sí. Que això que tu dius, en esta dècada és important estar a aquest nivell. També des de l'IBACE esteu millorant moltíssim en les ajudes en aquest 2023 per a millorar i modernitzar últimament 235 àrees industrials que tinc de 142 municipis. És important també això, no? Ampliar les nostres polígons industrials i fer-los també més, pues això, més innovadors, més dinamitzats. Sí, va ser un dels eixos fonamentals des de que vam entrar a la conselleria en el 2015. Nosaltres vam dir que les àrees industrials no podien ser barris de segona o tercera categoria, exacte, havien de tenir serveis adients al que era el nostre teixit productiu i sobretot moderns. Avui en dia no entenem un polígon industrial sense una connexió a internet. Aleshores, per què? Pues perquè és fonamental aquesta connexió, aquesta connectivitat que tenim avui en dia en el món. Una empresa de Castalla en aquests moments està parlant en Xina, en Japó, en Estats Units, i aleshores han de tenir els millors serveis possibles les àrees industrials. I en això sempre vull posar èmfasi, uh-huh, a que hem sigut la comunitat autònoma per excel·lència pionera en la modernització de les àrees industrials. Tenim una llei que no té ninguna comunitat autònoma ni el govern central, com és la llei de gestió, promoció i modernització d'àrees industrials, on treballem aquesta col·laboració público-privada, i quan acabi el 2023 haurem arribat a més de 190 milions d'euros d'ajudes a la modernització dels nostres polígons industrials o àrees industrials. Molt bé. Concretament en un any, pues això, a més de 235 polígons anem a arribar, sí, sí. I 142 municipis, vull dir que per tant estem arribant pues pràcticament a tot el territori valencià, i amb aquest objectiu, no? Aquest objectiu que, com deia abans, de que siguem barris de primera, perquè en definitiva, i no ho pensem, les persones passem molt de temps en el nostre lloc de treball, i almenys hem de fer que les àrees en el seu conjunt i el nostre lloc de treball siga confortable, no? Genera aquest benestar també per a les persones treballadores que estan en aquest lloc. I posar una data de referència, és a dir, si nosaltres acabem en 190 milions en el 2023, uh-huh, duplicarem allò que s'ha invertit en polígons industrials comptant el govern central en la resta d'Espanya. És a dir, això vol dir que el govern de la Generalitat, el govern del Botànic, està fent una aposta molt decidida per la reindustrialització, per la indústria que ja tenim en el nostre territori. Per tindre-la com toca. Claro, molt bé. També tenim noves ajudes des de l'economia sostenible per a reduir les jornades laborals a 4 dies en les empreses valencianes amb aquestes subvencions, i que, bueno, donarà peu també a noves formes de treball, també per a estalviar aquestes mateixes empreses en costos, i sobretot fer més productiu i a més pues, acomodar aquestes empreses a Europa, diguem. Claro, tu ho has dit, en fer-les més productives. La productivitat del nostre teixit empresarial és l'assignatura pendent, entre cometes, que tenim al nostre territori, no? I aleshores nosaltres pensem que una de les fórmules, a banda de la conciliació familiar, de que pues anem a vertir menys CO2 a l'atmosfera si es manegem menys per anar al nostre lloc de treball, perquè és un dia de moltíssima gent, no? A banda de totes aquestes qüestions, si som més eficients i podem produir el mateix en 4 dies que en 5, pues això també va a tenir una rentabilitat, en definitiva, per a tota la societat.
I el que sí que estem treballant ahí és de manera voluntària, perquè això sí que volem deixar-ho molt clar, nosaltres no estem imposant res a ningú, que les empreses que vulguin, que estiguin disposades pues a treballar 4 dies sense llevar remuneració, és a dir, sense baixar el sou als seus treballadors i treballadores, que això és important, nosaltres els ajudem durant 3 anys. És a dir, no, hi ha una subvenció per a 3 anys. Per a 3 anys, en la que el primer any és un percentatge del 75, el segon del 50 i el tercer de 25%. Aleshores, donem aquestes possibilitats perquè ja en el quart any les empreses que han iniciat aquest projecte, que és un projecte pilot en cadascuna de les empreses que vulguin desenvolupar-lo, pues ja puguen seguir amb aquesta jornada laboral de 32 hores o de 4 dies. Este any passat, la veritat que per als criteris només van haver 3 empreses que es van adherir a l'ajuda, però hem adaptat els criteris en funció també de les demandes que hem tingut, en allò que a mi sempre m'agrada dir, que hem de fer avaluació de les polítiques que fem i després parlar amb la gent, és a dir, fer política de baix cap a dalt per veure quines són les necessitats o problemes que han hagut en cada convocatòria, i esperem que enguany moltes més empreses s'agafen a aquestes ajudes, perquè sí que n'hi ha una intenció clara en molts sectors de poder anar millorant la vida dels treballadors i treballadores, no? Amb aquest objectiu, guanyar eficiència econòmica, productivitat. Així és l'objectiu, i com diem, és una prova pilot, has comentat, que no sé si és sols de la Comunitat Valenciana o a nivell nacional també estem destacant també en això. Bueno, he de dir que a partir de la nostra proposta, concretament Mas Madrid, que està representat en el Parlament, en el Congrés espanyol, va estar veient quina era la fórmula que nosaltres estàvem emprant, i ell la va agafar i va demanar en els pressupostos de 2023 al Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme incorporar una quantitat de diners també per a implementar la jornada de 4 dies de manera voluntària. Van poder posar en els pressupostos 50 milions d'euros, i he de dir que els darrers dies va eixir publicada, i també totes les empreses que vulguin de l'àmbit estatal, incluïdes les valencianes, també podran agafar-se a eixa ajuda en els criteris que el Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme hagi tret. Però som pioners, és a dir, nosaltres som els que vam explicar d'alguna manera a Mas Madrid, a Íñigo Errejón, com anàvem a desenvolupar-la, i ells van agafar la idea, i és de veres que ells també pues, estan potenciant-la, estan venent-la, i moltes vegades, com que l'altaveu de Madrid és molt més gran que l'altaveu de la Comunitat Valenciana, sembla que la idea puga eixir des d'allí, no? Però la idea és nostra, la implementació és nostra, i conforme estem fent les coses, jo diria que hem de posar en valor, en aquest cas, a la Conselleria d'Economia Sostenible a través de la Bora i al Consell de la Generalitat en aquest projecte, que jo diria pioner. Molt bé, a veure si pronte podem parlar de que això ja és una realitat a totes les empreses, més per la producció, com hem dit, per ser més efectius, i també per la sostenibilitat, no? Per intentar no maltractar tant el medi ambient, no? Perquè estem veient les conseqüències, i això també se'ns està fent dur, no? Veure que cada vegada plou menys, o almenys no plou, el que està passant, i estem notant, no? Ja també en les empreses, també en el sector industrial, no? Tu sí, el canvi climàtic és una realitat. Jo no sé com encara pot haver algunes persones que ho dubten, neguen, no? Sí, que ho dubten, però sí. Si simplement n'hi ha que contrastar-ho, n'hi ha que veure-ho, i ja està. I nosaltres hem de fer polítiques per a erradicar o minimitzar tot aquest canvi climàtic que tenim en aquests moments. L'electrificació és una, és a dir, anar a les energies renovables és fonamental. Tindre cada vegada més energia renovable que fòssil és bàsic. Fer factible una mobilitat
a partir d'energies renovables i no d'energies fòssils, vull dir, anar cap al cotxe elèctric és fonamental i per tant nosaltres estem desenvolupant aquest tipus de polítiques, el que passa que no són polítiques que en la seva transició siga d'avui per a demà, no? Tarden anys. Exacte. I anys. Ahir un exemple clar és la gigafactoria que tindrem en Sagunt i que va a fer, des del meu punt de vista, una revolució d'indústria neta i verda. Molt bé. Perquè pues, anem a fer bateries per a cotxes elèctrics, nosaltres també estem desenvolupant tot un projecte de punts de recàrrega des de l'IBACE en tot el nostre territori i poquet a poquet hem de fer que hi hagi pues, més panels fotovoltaics que generen, igual que molinetes eòliques, que generen aquesta energia renovable de la que s'han de sortir totes i tots, no? I que cada vegada, com deia, tinguem menys energia fòssil a la que tinguem que acudir. I també per ahir ser rellevants, no? I ser punters en aquest moment. Passem a la festa. Molt bé. Has estat en les festes d'Alcoi? Sí, vaig tindre el gust de veure l'entrada cristiana i un poquet de la Moro. Molt bé, espectacular. Sí, bueno, sabem que Alcoi és l'essència de les nostres festes de moros i cristians, que per cert encara n'hi ha moltíssima gent d'ací del País Valencià i em vaig trobar ahir a algunes persones, diu, jo no les he vist mai, jo dic, com és això? Jo dic, estàs perdent-te una part de la identitat del teu poble. Total. Vull dir, jo dic, està molt bé les fogueres, està molt bé les gallates, sí, les falles com a, jo què sé, festes de pobles grans. Exacte. Però les festes de moros i cristians que ja estan esteses per tot arreu, fins i tot en Torrent en fan també, vull dir... Està quasi a molt ja, territori valencià i d'altres províncies. Sí. Pràcticament, jo dic, per tant, en el lloc vull dir, on està l'essència no t'ho pots perdre, no? I per tant Alcoi pues té aquest prestigi guanyat i espectacularitat en les seues, no? Després ja venen les de Muro, Cocentaina, O'Neill, exacte, O'Neill el dia 28, sí, no? Sí, el dia 28, així que estem ja a les portes, ja a les portes de les festes. Jo venia a dir-te-ho perquè bueno, també desenvolupeu un gran treball amb les empreses d'aquest sector, que és un sector molt important, no? Igual que les falles, no? I els altres, però tot el sector que treballa per a la festa en si és important i forma un dels sectors més productius, més rellevants i que també estan rebrent moltes ajudes, no? I esteu fent ahí també aplecs de ballets, moltes coses per a que aquesta empresa, aquesta indústria no pare tampoc. Sí, bueno, anem a veure. Hem fet també una aposta molt decidida durant bàsicament esta legislatura per l'artesania. Exacte. No? I vam veure el problema també en la pandèmia, on pues, tot el que era convivència o festa al carrer i demés estava molt afectada i aleshores van treure ajudes directes. Però a partir d'aquest moment, des de la Direcció General de Comerç, vam dir que anàvem a pressupostar ajudes directes també a tot el conjunt de l'artesania. Era imprescindible que tinguera el certificat DECA, que es diu, un certificat que es trau perquè has de tindre unes característiques determinades i a partir de tenir aquest certificat en la convocatòria que nosaltres traem pues ja tots els anys, este any 2023 també la traurem, totes les empreses artesanes tindran possibilitat d'obtenir ajudes. Molt important. I aleshores pues, tot el que té que veure amb la vestimenta de totes les festes. Exacte, vestimentes que engalanen els carrers, els carrosses, és que tenim molts fabricants i moltes empreses vinculades. Per tant, podran accedir a aquestes ajudes. Concretament en la pandèmia vam concedir 4 milions d'euros i vam salvar, segons ens diuen, moltes d'aquestes empreses artesanes que si no haguera sigut per aquesta ajuda ho haguem passat francament malament. I ara el que volem és que tinguin continuïtat, que puguin anar creixent, perquè l'àmbit artesà, l'àmbit manual és fonamental també. Total. Per a tots i cadascun dels esdeveniments que tenim al llarg del nostre territori, que fogueres necessiten de tot, no? I després potenciar també
l'àmbit cultural, que això des de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports, tot i aquest àmbit cultural també estan treballant-lo molt bé, vull dir, ahir el que dius, el tema de ballets. Fins i tot hem arribat a un punt, i en comentava el secretari autonòmic de Cultura, que a partir d'estos esdeveniments, sobretot a les festes de moros i cristians que es fan ballets, no? Sí, han sorgit un montó de... Pues estan treballant en l'àmbit internacional. És a dir, han fet... Que interessant, no? Claro, han fet... Claro, han tingut projecció, no? Al món. I la veritat que s'està dedicant pues, molta gent que li agrada pues, ballar, la dansa i demés, s'està dedicant a això ja d'una manera quasi professional. I això pues, és per a posar-ho en valor. És important el tindre aquesta base festiva, no? perquè poden sorgir noves professions o gent que s'hi dedique d'una manera professional i es guanya la vida en allò que realment li agrada. Perfecte, sí, a més, tinc entès que dins de la formació professional també hi ha, va haver una branca, no?, per a creació d'empreses per a muntar aquests tipus d'espectacles, que també és interessant, no?, que ja tinguem aquest nivell, no?, de formació professional per a també, fer això, també. No?, treballar amb això. I és important posar en valor això, perquè això vol dir que estem intentant flexibilitzar d'alguna manera la formació professional en funció de les necessitats que el teixit productiu va demandant. No? Uh-huh. I per tant que hi hagi formació professional també, o formació, per a que pugui eixir gent amb una qualitat formativa que després pugui dedicar-se a treballar en allò que li agrada, és fonamental. No? Per tant, jo diria que sí que estem desenvolupant una sèrie de polítiques que en aquest moment de disrupció o de canvi facin factible aquesta transformació dels nous llocs d'ocupació que tindrem en el futur, perquè probablement no seran els mateixos que tenim en aquests moments. No? Van evolucionant. Bé, també tenim ahí en vora un mes les eleccions, estem en plena època electoral. Una trajectòria teua de conseller des del 2015, així diguem que ja fas un impàs en aquesta tasca. Quin és el repàs que tenim des de que vas començar a fer de conseller? Ha evolucionat moltíssim. Tenim sí. Poquet temps, però resumint. Bueno, jo el que posaria en valor ha sigut pues un treball ingent generant la màxima estructura possible. Vull dir, sempre quan vam entrar en el 15, tot l'equip vam començar a planificar què és el que pensàvem que havíem de fer durant la primera i segona legislatura, no? Però sobretot amb llums llargues, no? Pensant què és el que havíem de fer per a transformar el nostre model de desenvolupament. No? I ahir es vam centrar bàsicament en que havíem de reindustrialitzar el nostre territori. Havíem perdut des de 1996-97 el nostre PIB en indústria estava al voltant del 24,5% i es vam trobar en el 2015 en un 16% aproximadament. Nosaltres pensàvem que la indústria és el que genera ocupació estable, de qualitat, i la feina és allò més important per a cohesionar qualsevol territori. Per tant, vam dir, hem de reindustrialitzar el territori valencià, i es van posar a treballar. D'ahir, pues la llei d'àrees empresarials, el pla estratègic de la indústria, les ajudes a les àrees industrials, les ajudes a innovació que tenim des de l'IBACE, les ajudes a energia, les ajudes a internacionalització. És a dir, vam generar tota una estructura quantificada econòmicament per a que les empreses pues, pogueren pues, anar creixent i guanyar en solidesa. I per tant jo diria que hem guanyat d'alguna manera aquesta estructura que jo espero que qui vinga darrere de mi pues la mantinga, no? Perquè crec que està feta en companyia de tots els sectors, sí. En companyia de les empreses i per tant les empreses jo penso que estan posant-la en valor. Aleshores seria una pena que tota aquesta estructura que hem anat creant desapareguera perquè faria un malbé al conjunt de tots i cadascun dels sectors i en definitiva a l'economia del nostre territori. Un poquet anar cap arrere. Clar.
Després, és de veres que hem fet una aposta també molt decidida per millorar el comerç, vull dir, quasi un 500% hem crescut en les ajudes al comerç valencià, apostant per aquest comerç de proximitat, aquest comerç de barris, de ciutats, compacte, que genera convivència, que és agradable al conjunt de la ciutadania. També hem fet aquesta aposta molt decidida. Després hem treballat moltíssim per les polítiques actives d'ocupació, perquè conforme deia, nosaltres hem baixat un 30% l'atur, és a dir, que teníem més de 480.000 persones i ara estem en 340.000 persones, però l'objectiu ha de ser atur tècnic, és a dir, en esta legislatura jo crec que hem d'arribar al 6-7% que és l'atur tècnic i hem de fer un esforç important per a que d'aixes 340.000 pues puguem arribar a 160-170.000 persones en l'atur. Jo estic content també de les dades perquè tenim més persones que mai afiliades a la Seguretat Social i per tant treballant, estem parlant de quasi 2.070.000 persones quan partíem de 1.600.000, és a dir, estem parlant de 400 i pico mil persones més que estan cotitzant. Vull dir que, per tant, jo crec que hem fet una feina ingent, conjunta, de cooperació, de col·laboració entre totes i tots, tant des de l'àmbit públic com des de l'àmbit privat, i per tant, això és el que m'agradaria jo a mi posar en valor. Que encara ens queden reptes per a desenvolupar, doncs clar que sí, ens queden encara moltíssims reptes perquè la vida continua, tot va canviant, tot és molt disruptiu i per tant hem d'anar adaptant-nos. Però a mi el que m'agradaria, el repte més important és ara consolidar totes i cadascuna de les polítiques que hem anat desenvolupant durant aquests anys. Que teniu establides i que teniu desenvolupant. I a més, pues això, amb un resultat molt positiu. Jo estava pensant que també la vostra conselleria d'Economia, però també molt vinculada a la sanitat, perquè les empreses han estat molt vinculades a aquest sector també, molt vinculada a la festa, com hem parlat, al turisme, no? I també comerç, que també el porteu. Diguem que és com l'art vertebrador, no? de tots ells. No? És transversal. Exacte, és transversal. És una conselleria transversal i intentem treballar al màxim aquesta transversalitat, perquè és que al final tots i cadascun dels sectors tenen a veure en l'economia, no? I en el benestar, en definitiva, de les persones i del conjunt de la societat. No? I per tant, pues, té que veure en l'àmbit sanitari, i per ahir de les mascaretes o les bates, que és important, però també respiradors i demés. Però és que el sector metalmecànic pues, també està incorporat en qualsevol altre sector. No? O l'àmbit educatiu també necessita d'instruments de qualsevol altre sector per a també poder utilitzar-los en benefici dels xiquets i les xiquetes. Hem de parlar de transversalitat i menys de compartiments estancs, però fins i tot la mateixa administració. L'administració té aquest problema de voler reduir totes les coses a un compartiment estanc, tu tens la competència, tu tens la competència, i ho fas tu, ho fas tu, i així. I cada un, és com si diguem un document, té que passar de taula en taula, no? Sí. Quan hauria d'existir aquesta possibilitat de cooperar les mateixes persones per a fins i tot signar el mateix document quasi alhora les mateixes totalment, persones. No? Per a anar a l'uníson. Clar. I moltes d'aquestes coses, en l'àmbit de coordinació i de ser transversals, costa, no? Costa en la vida, costa en l'administració, i això ho hem d'anar trencant. Jo no sé si en l'àmbit de la digitalització això ho farà possible, no? Perquè la digitalització té moltíssimes possibilitats de connexió directa, d'una interconnectivitat. Exacte. Que a lo millor en l'àmbit de la paraula o de les reunions costa més. No? Per tant, anem a veure com va desenvolupant-se, perquè ho veurem ràpidament, perquè la digitalització va a una velocitat llum, i veurem si aquestes possibilitats pues, existeixen i generem aquesta transversalitat que podria beneficiar en definitiva al conjunt de la societat. Total. Molt bé, Rafa, doncs estem ara sí ja acabant.
Simplement per això, no? A modo de despedida, perquè, entre cometes, perquè continuarem parlant en moltes més ocasions, però sí que, no sé, alguna cosa que vulguis afegir respecte a coses que vulgueres que passaren o que feren, és que van a continuar amb la teva trajectòria. No, vull dir simplement que s'intente treballar, jo diria que amb el màxim rigor, seriositat, i atenent les necessitats del conjunt de la ciutadania, no? I en l'àmbit competencial nostre, pues, de tots i cadascun dels sectors que ajuden a generar, pues, un benestar al conjunt dels valencians i valencianes. I és un poquet el camí. A mi sempre m'ha agradat treballar d'una manera coordinada, d'una manera conjunta, amb col·laboració, i pense que és la via, no? Mai entendré la política de dalt pa cavall, perquè la política de dalt pa cavall significa que el que està dalt sembla ser que ho sàpia tot, i en definitiva jo crec que sap molt poquet, mentre que la política de baix cap a dalt és una política que assenta, que genera base, que a més, a partir del debat i del diàleg en els sectors fas factible que aquest projecte sigui un projecte més sòlid, sigui un projecte que realment es consolide en el futur, i aquest és el camí que jo augure i espere que qui estiga al capdavant del govern, que espere que siguin, pues, persones del Botànic, no? Que repetisca el Botànic i li donem continuïtat, perquè és important, pues, per a viure dignament en el que jo sempre dic, en este meravellós trosset de món. Ai, sí, meravellós, meravellós, i com diem també, festes de Muro, que m'has comentat abans, eres murer, sí. Estaràs allí a les festes. Sí, estaré a les festes, a més, crec que ja he comentat que jo sóc fester, que isca la fila al contrabando, enguany tenim la capitania. Mare, esteu de lo gran. A més, el meu amic Marcos Cascant és el capità, és de la meva esquadra, l'esquadra la Carraca, i per tant farem l'esquadra de la capitania, no? Vull dir, dirigirem arropant el capità. Esteu de ple, exacte. Sí, sí. No, anem a intentar gaudir-les el millor possible i intentar que també, pues, tota la gent que puga vindre i les puga gaudir, no? I puguem estar a l'altura que representa, pues, una capitania per al poble de Muro. Així és, anem a convidar a aquesta gent que encara no coneix les festes de moros i cristians, que vinguin a les de Muro, que vinguin a les de Onil, a les de Viar, que claro. Estan totes ahí, que tenim moltes festes i que tenen que conèixer-les, que tenim ahí també unes meravelloses festes, i si no, nosaltres també les fem en directe. Podem veure-les per TVA, a través de les xarxes socials, a través de la nostra web. Ahí estarem, com no, el 12 de maig, per a veure al capità i a tota la seva esquadra, que ho passeu molt bé, que gaudisques moltíssim d'aquestes festes, i sobretot, pues, que continues amb aquesta trajectòria i acabant com cada una de les accions que tens empreses, i que vagi tot molt bé. Gràcies, Rafa, per haver vingut amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, i ahí estarem, i esperem, pues, això, veurem-nos el dia 12, 13, 14... Clar que sí, tornarem a parlar, però ja de festes. En festes de Muro. Moltes gràcies. Gràcies, Rafa. Per a nosaltres és un plaer que estigues així en Creant Indústria. Res, ara sí, ja despedim el programa d'avui. En 15 dies, més cosetes, més indústria, més empresa, com sempre, seguint la vostra finestra. En temps complexos, les nostres empreses no s'aturen, multipliquen l'esforç i vencen les adversitats. El teixit industrial valencià està armat amb una ADN combativa i gens conformista, amb un capital humà qualificat i amb valors. Un mapa industrial que cosim de nord a sud. El taulell de Castelló, digitalitzat i exportador. El tèxtil i la cosmètica de les comarques centrals, resilients a la crisi i sempre emergents, com ara l'agroalimentari i el biotecnològic, la pedra i el marbre del Vinalopó, sempre alerta a les exigències dels mercats exteriors. El nostre calcer encisa tot el planeta amb un disseny exclusiu, i el joguet de la Foia de Castalla innova i es readapta als usos i tendències del moment, perquè el que és nostre és el millor.
FEM Economia, FEM Econovida. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana, tots a una veu.